escric el vent aquella estrofa alada perquè el vent la porti cel enllà. Jo vull seguir la mà candent mirada, plorós de no poder-la acompanyar. Entre els hiverns, quan vibri la ventada, el meu vers per l'espai ressonarà. I sobre els homes, sobre uns entonada, durà el so d'un incògnit oceà. I cantarà la lira de les branques i de la lluna les crineres blanques o en l'arquet de silenci de la nit. I eternalment la maternal natura espargirà per la infinita altura quan el meu nom obscur serà extingit.